Conta la llegenda que, fa moltes dinasties, un plebeu va adquirir una relíquia que guardava un poder extraordinari. Amb aquesta, va convertir-se en un monarca i va conduir el regne cap a una era daurada. Però aquesta fa temps que va arribar a la seva fi. Els seus descendents han imposat un regne injust i tirà. El poble reclama justícia, però amb la relíquia a les seves mans, els líders són intocables. Per això, estem decidits a fer-nos amb ella. Aquest tresor aguarda el castell de Torreblanca, la fortificació més segura de tot el regne, protegida per centenars de guàrdies i amagada entre incomptables habitacions, que converteixen la fortalesa en un laberint impenetrable. Si us plau, et necessitem. Ajuda'ns a fer justícia al poble.